Anys 1997 i 98. Carnestoltes del 1997. Pasqua. Roses. Pels voltants de Roses. Colera. El Dolmen Creu d'en Corbatella. Parc Nacional Ordesa, 1997. Col·legis. Collserola, Teresa Altet i a Can Déu de Sabadell. Aniversari de la mare a Massolà. Pasqua 1998. Pau, Finalcou a la Farga. Roma a l'estiu de 1998. Florència, el 98. I golf a Sant Cugat, a Can Mares.